versió del poema de Dani Espresade. Esperem que us agradi. Carta als Reis Mags. Estimats Reis Mags, coma, aquest any heu de saber que no vull jocs ni vull res. No vull llibres de gripaus, ni cap joc que jugui amb daus. No vull colors ni cap cosa que a casa pugui fer nosa. Espera, que no tinc tinta. Agafo un boli, aquest pinta. Jo vull per aquest Nadal que la gent sigui feliç, que tothom tingui un regal gran, mitjà o molt petit. Que tothom tingui vacances, que la gent mengi calent. Que ningú dormi a una plaça, que tots siguem bona gent. Jo vull per aquest nou any poder abraçar els meus companys. Que la gent torni a treballar, que la Covid ens deixi estar. Que sense mascaretes tornem a viure i ens podem veure i somriure. Que el món sigui una gran casa on tots convivim en pau. Ser feliços i amables, gràcies a Reis, adeu-siau. Bon Nadal!